tot i això, ni les normes del 32 ni les normes que s'estaven fent servir fins a aquest moment o fins fa no molts anys no tenien la sanció última de norma oficial per les institucions polítiques, les institucions administratives. Suposa que això era un llastre o un element d'inseguretat a l'hora de considerar-les, diguem-ne, ja no intocables, perquè suposa que cada normativa es pot tocar, però diguem-ne que ser la base definitiva per poder tirar endavant. Bé, la veritat és que sí, tot i que també t'he de dir una cosa, en l'any 1937 hi ha una institució que és l'Institut d'Estudis Valencians, que era una institució oficial, remarque això d'oficial, perquè depenia del Consell Provincial, que era un equivalent a la Diputació de València, però en temps de la guerra, era de 1937, i l'Institut d'Estudis Valencians edita l'ortografia valenciana de Carles Salvador. Aquesta ortografia valenciana està basada en les normes del 32 i en el pròleg Carles Salvador diu que l'Institut d'Estudis Valencians ha adoptat aquesta ortografia i per tant aquesta és l'ortografia oficial. Per tant, podríem dir que en l'any 1937, gràcies a Carles Salvador i a aquesta ortografia, les normes del 32 ja eren oficials. Evidentment, l'oficialitat republicana es trenca també en l'any 39 i en tot el temps de la dictadura no podem parlar d'unes normes oficials perquè s'havia produït aquest trencament. És ja en l'any 1998, a partir del dictamen aprovat pel Consell Valencià de Cultura, posteriorment també per la llei de creació de l'Acadèmia Valenciana, que és de l'any 1998, l'article 3è que parla ja que la normativa que establisca l'Acadèmia Valenciana de la Llengua es basarà en la normativa consolidada a partir de les denominades normes de 1932. Clar, a partir d'aquest moment hi és una llei aprovada per les Corts, publicada al Diari Oficial, etc. I per tant, a partir d'aquest moment ja tenim aquestes normes del 32 són les normes oficials en les quals la normativa actual s'han de basar en aquestes normes. Que és l'oficialitat, el toc diríem ahir oficial. Hem de recordar que el llibre Les normes de Castelló, de Josep Daniel Climent, ha estat editat per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que ara esmentava. Josep, podríem considerar l'Acadèmia hereva d'aquell esperit, d'aquelles normes, no sé, hereva de tota aquesta tradició en la codificació del valencià? Bé, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua en l'actualitat és hereva, evidentment, de tot el passat i de tots els personatges, vull dir que és hereva de qui vulguem, vull dir que des de Teodor Llorente, Constantí Llombart, a tots els que s'han preocupat per la llengua, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua ha de recollir tota aquesta tradició, evidentment de les normes de Castelló, i de les persones que després les han divulgades, recull tot això. Per què? Perquè, a més, la normativa consolidada actualment partís d'ahir, de les normes de Castelló i de tots els treballs gramaticals en tots els aspectes i lexicogràfics que s'han fet posteriorment. Perquè, clar, les normes de Castelló ha dit que és un poc... l'ortografia és una part de la llengua, però, clar, està la morfologia, que ha estat treballada per Carles Salvador o, sobretot, estudiada per Sánchez Guarner. Està la lexicografia per Francesc Ferrer Pastor. Està també tots els aspectes de la llengua. N'hi ha lingüistes com Josep Giner i Marc, un dels més competents de l'època també. Després hi ha tota una tradició a partir dels anys 80 ja, quan s'estableix ja el Departament de Filologia, primer de Lingüística Valenciana i actualment de Filologia Catalana de la Universitat, de totes les persones que treballen allí, tots els lingüistes. Està també la tradició de l'Institut Interuniversitari, que durant un moment ha estat també el punt de referència pel que fa a la normativa a nivell valencià. Vull dir que l'acadèmia és hereva de tot el passat que hem tingut i en aquest aspecte no pot deixar de banda, i de fet no ho ha deixat. En el que ha aprovat fins ara no ho ha deixat, ha seguit tota la tradició que hem tingut. Parlàvem a des que els firmants d'aquestes normes no feren esment del nom de la llengua, com s'havia d'anomenar la llengua. És una qüestió que encara està pendent. Penses que és important que algun dia s'arribarà a un acord o podem mantindre aquesta certa ambigüitat
ja pels segles dels segles. Jo entenc que mantindrem ambigüitat. Entenc perquè la societat valenciana difícilment tindria acceptació social una altra possibilitat. També és de veres que de vegades propostes que s'han buscat com a alternatives, la dualitat valencià-català, per exemple, no tenen tampoc bona acollida pràcticament per molt pocs sectors. Davant d'aquesta perspectiva i davant de la font de conflictes que suposo d'això, hem de veure quina ha estat també l'actuació històrica. Vull dir que hem de recordar que les normes de Castelló funcionin i s'arriba a aquest pacte, a aquest acord, etc., perquè això es deixa de banda. I ha funcionat 75 anys. N'hi ha altres moments, no sé, Sánchez Warner en l'any 1933 publica La llengua dels valencians i ho diu ahir, diu La llengua dels valencians. La reedita i s'ha reeditat contínuament amb aquest nom. Sí que és de veres que arriba un moment en què aquesta ambigüitat en certs àmbits no la pots mantenir. A nivell universitari no pots mantenir l'ambigüitat. Per què? Perquè el món universitari ha de parlar de llengua catalana, no pot fer una altra cosa. També és de veres que a nivell popular no vas a parlar també de llengua catalana. Vull dir que depèn dels àmbits, jo penso que aquesta ambigüitat o aquesta dualitat, perquè avui en dia no parlem d'ambigüitat, avui parlem de dualitat. En certs àmbits utilitzem una manera, a nivell internacional n'utilitzem una, estatutàriament, també l'Estatut i sobretot a les institucions marquen molt clarament què han de dir, és valencià i no pot ser una altra cosa. Un altre tema hi ha, i ahir també n'hi ha moltíssimes sentències ja de tots els tribunals, fins al Tribunal Suprem, en què estableix clarament els lligams que n'hi ha entre el valencià i el català que es parla a Catalunya i també, finalment, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua ha aprovat dictàmens en aquest aspecte que reconeix l'existència d'una llengua compartida en tots els territoris. Per tant, jo trobo que ara per ara és difícil anar més lluny d'ahir i tampoc sé si políticament, però bueno, el tema de política és un tema que tampoc voldria ja perquè ahir és... Josep, el pròleg publicat per qui va ser vicepresident de l'Acadèmia, per Josep Palomero, fa tot un seguiment o fa una explicació del que són els problemes lingüístics en concret arreu d'Europa. Perquè clar, moltes vegades tenim la sensació, potser els valencians, que el nostre cas, els nostres conflictes són conflictes únics, són conflictes que altres llengües no tenen, no? Evidentment, potser el castellà no tinga ara per ara un problema de consciència unitària. Sí que té problemes d'unitat, això sí que en té, però no tant de consciència unitària, o el francès o potser l'anglès amb altres qüestions, però sí que és cert que fins i tot l'alemany té problemes de codificació i altres llengües inclús tenen problemes més greus que els nostres a l'hora d'una consciència lingüística d'unitat. Sí.